Què és irracionalitzar? Trencar com la raó literària que hi ha darrere d'aquest poema, que és el més útil que pots fer avui dia amb un poema, perquè tot el que fem és completament d'autor de moltes coses que hem llegit abans. Per tant, moltes vegades el que fem és una còpia de la còpia, de la còpia, de la còpia, i quan fem un poema seguint aquesta cadena de causalitats, el que ens passa és que tornem al poema previsible. Llavors, et trobes que estàs llegint un poema i dius, a cada línia, a cada vers, dius, ja sé el que passarà. I arribes al final i dius, ja m'ho esperava. Ja m'esperava que en aquest poema t'alliberessis, diguessis, ostres, soc persona. Ja m'ho esperava, la veritat. Em sap greu dir-t'ho. I resulta que quan et carregues aquest ordre que has imprès sense voler, evidentment, això no és res personal, quan et carregues aquest ordre que havies imprès en el teu poema, surten coses molt més xules, no? Abans hem irracionalitzat un poema de la Luna Miguel que parlava d'ombres. No, hem dit, i com ombres mortes continuàvem baixant pel tall obert en el mar. Aquest poema és horrible. És horrible. No és un poema, de fet. Per cert, aquesta és la meva pàgina web. És una cosa molt rara, val? Però l'important és això. Irracionalitzador. És una eina que he integrat en la pàgina web perquè tothom pugui desmoronar el seu propi poema i, a més, convertir-lo en poesia visual. Es poden fer les dues coses o es pot fer només una. És a dir, o pots desmoronar el teu poema o pots dibuixar-lo directament si et ve de gust, i així no hi ha excusa per dir que no és fàcil, perquè ho teniu aquí. Ja veureu ara que bé que queda, val? Ombres no podràs fer, la veritat. O sigui, ombres no podràs fer un pixel art, saps? O sigui, hauràs de... No em porta accent? És l'hora del Google Translate. Sí que porta accent, clar que porta accent, home. Estava posant a prova a mi mateix. Continuàvem baixant de la font del gat. Pel tall obert en el mar. Luna Miguel és Moisès, no ens ho havien dit. Llavors ara tenim dues opcions, que és, una és irracionalitzar, que és el que dèiem, trencar aquesta raó literària que hi ha darrere d'aquest text, que ja us dic, no hi ha cap. No, sí que hi ha. Llavors el que farem és o dibuixar-la. Farem les dues coses, d'acord? Primer, irracionalitzarem aquestes cosetes, aquestes frases. Val? I queda així. El mortestall, baixant pel continuàvem obert, ombres mar. I el que deia, abans ens ha sortit ombres-tall, imagineu-vos, no? Imagina't que passes d'un poema com el que té la Luna Miguel, que és molt canònic, a un que no ho és gens, senzillament perquè estàs parlant d'ombres-tall. I què són ombres-tall? Doncs no és una imatge que la gent tingui al cap així de primeres, no? I tu, t'arriba un poema que diu ombres-tall i penses, ostres, m'ha sorprès. No és una cosa que m'esperava i, per tant, no és previsible i t'agrada, et sorprèn. Dius, aquí hi ha talent. Clar, això és el que ha de passar quan llegeixes poesia, i no passa. Si de sobte parles de l'ombra que fa el mar, oh, guapo, molt guapo. I llavors, tenim també això. Dibuixem, val? Això és una eina espectacular. Ombres Mar SL, Societat Limitada. Que algú ho patenti, sisplau, val? Clar, imagina't dibuixar les ombres del mar. També és un repte, No ho faré. Abans he fet una mà, he pensat mar, doncs li traiem una R i dibuixem una mà. Una àncora. Vale. Ok. Vale. I així. Això és l'irracionalitzador del Port i les Gavines del quenòvol.cat. Aquesta meravella. Qui t'anava a dir que podries dibuixar un no poema de la Luna Miguel en forma d'àncora? Ningú. Ara, ho tindràs per fer el que vulguis, per escriure el que et doni la gana.
per dibuixar el que et doni la gana, per desmoronar el que vulguis. Com si vols desmoronar... És que anem a veure què surt, perquè tinc aquest llibre, típic llibre, i que me'l volia carregar, saps? En plan... Li agafes mania, saps? Llibre de batxillerat, els poemes, hi ha alguns que dius no tenia ganes, no tenia res de ganes de llegir cap d'aquests poemes, però te'l fan llegir, te'l fan analitzar, i a sobre surt a l'examen i dius, i ara què dic sobre aquest poema? Que no me'n recordo de res, tio. No sé de què anava, tio. Vull dir, sí que sé de què anava. No sé què dir del poema aquest. I et surt, i dius, merda. I li agafes mania. I la gent fa allò de, per Sant Joan, li foto una traca de 12 xinos i me'l carrego. Ningú té els collons de carregar-s'ho en plan de contingut, saps? De modificar el contingut, de deformar-lo. Doncs anem a deformar-lo. De deformar-lo com Déu mana. Val. Carner. Buf! Això ho publicaré a Twitter. Aquest camí tan fi, qui sap on mena, vale? El típic examen final de batxillerat, que et surt el poema aquest de Miquel Martí i Pol, saps? I dius, home, no? Potser no és el que més m'interessa ara mateix. No. L'Elionor, et surt. Surt l'Elionor. És que aquest literalment em va sortir a la recuperació, perquè vaig anar a la recuperació. Ah, aquest a sobre és famoset. I racionalitzem. Mena! És carena? Sembla que li estiguis cridant a algú pel carrer. Mena! És carena? És pi d'aquest vilatant sap fi o el fi que tant on camí. Brutal! És que m'encanta. Fixa't ara, amb això, val? Anem així, i fem així, vale? I després, això, i textito, data de naixement, no sé quantos, i una firmita. Bueno, això no m'ha quedat gaire catòlic, però amb això vas a l'Institut Ramon Llull, tu vas a l'Institut Ramon Llull amb això i saben totes les teves dades vitals, t'ho prometo. Aquí se li pot acudir fer la forma de la cara del rei amb l'O d'Espanya. Oh, és que és brutal. Uixa, vale. On tenim? Tenim aquí. Aquí està. Vale, comencem. Ho tenim, vale, anem bé. Orella. Val. Cabell. Val. És una mica Mao Zedong aquest pavo, tio. Que si el dibuixes i no li dibuixes cara és Mao Zedong, tio. Vale. Un ull. Uf, li he fotut massa dalt. L'ull aquest, Nas. Uf, m'ha sortit potxo. Ui. Bueno. Perdó. Ho he fet sense voler. Sense voler s'ha vacunat a Emirats Àrabs.